Hey, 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 Sergi! Happy New Year! Bon any, Xavi, però per què parles així? Bueno, és que tenia la idea de que potser hi ha algun oient que parla en anglès i digui, bueno, pues si parla anglès i li costa seguir la burrada, pues almenys que tingui una mica, no? Que una entrada així en anglès, així li fem un favor. Sí, ja, però si la resta ho diem en català no bueno, passarà completament. Tampoc farem ara tot en anglès, no? O sea, ah, collons, ja vols que t'interessa si hi ha algú que parla anglès? Que em petin, com sempre. No? Bueno, comencem forts, eh? Comencem sí. Forts. Bueno, bon dia, bona tarda, benvinguts. Us donem la benvinguda a la burrada. Com estàs, Xavi? Pues molt bé, molt bé. Estem ja gravant el cinquè capítol de la burrada. O sea, que això sí, segur que ho estem gravant. Segur que ho estem gravant. Que malo. Comentari per a la gent que no entén esta broma i que jo hagués rigut, és que acabem de gravar la primera... No. Ho hem intentat i en Xavi no s'estava gravant. És així de fàcil. No he gravat la meva part. Sí, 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 sí. Per tant, és una... Ara m'enteneu, no?, el que he de patir quan estem fent aquestes coses. Sí. A més, tenim una mica de... perquè dic, vaig a veure si està gravant, no?, en plan, per assegurar-me. I dic, pues no. Així que, no. Bueno, i està quedant bastant bé la secció, eh? I ara no sé si arribarem al mateix nivell, perquè estava quedant com de les millors seccions que han fet mai, eh? Ojo, cuidado. Bueno, és igual, tirem milles, Xavi. Bueno, bon any, estem a finals de gener. Eh que sí, Xavi? Estem a finals de gener avui. Sí, guinyo. Vale, perfecte. I com t'ha anat la cuesta d'enero? T'ha afectat molt? O aquestes coses que es pues diuen la, així a finals d'any? La a finals cuesta d'enero ha afectat molt... perquè estem gravant, estem a principis de gener, però, ojo, cuidado, que estem ja... Gràcies. No ho havia dit, no? No s'havia dit això, no? No. Ai, però bueno, vale. una altra mentida. Ara enteneu, no? Perquè jo pateixo molt fent aquestes coses. Mira el que he d'aguantar. Perdona, però jo vull honestitat als nostres lectors, ara dic lectors, però ningú ens llegeix, hòstia. Hòstia, com estem. Els followers... T'anava a preguntar realment com havien anat les festes, com estàs, Xavi, però crec que no val la pena. Crec que t'ha afectat massa. Estic bé. De moment, i no parlarem de la malaltia innombrable. Del Voldemort dels virus, no parlarem. Estàs bona, eh? No cal pujar ni a aquest nivell a la Covid. O sigui, aviam, que tots hem... Bueno, tots n'hem pringat. Jo he tingut la sort que no n'hi he tingut a prop en el meu entorn proper i he pogut celebrar els Nadals normal, però sí que m'he sentit bastant Matrix. O sigui, en Neo, allò, sí, esquivant positius perquè, joder, quanta gent... És una putada, ha passat els Nadals sol a casa o amb parelles, igual, però que no puc veure la família, això és una putada i sap greu. Però, bueno, en el meu cas jo he tingut sort que no m'ha passat. I tu, Xavi, crec que també, però igualment t'ha afectat, no? Com si haguessis estat sol. Veig que estàs bastant espès. Que malo. No. Ens hem portat bastant bé, no hem fet així com a grans reunions familiars ni res, almenys els de casa. I de moment estic esquivant bales del Covid també, ara estic al País Basc. Però bueno, això és una sorpresa. No s'atreveix a entrar, no? La Covid al País Basc. No, va l'hòstia, Patxi! Aquí no entra. Un virus, però què va ser el virus, pues? Hombre, un resfriado, ja està. Hòstia, tu vés per a casa. Ah, que l'has donat un tronco, pues. Home, vale, perfecte. Aquesta mala imitació del basc. Va ser. Sí, deixarem de parlar, no parlarem en basc, deixarem parlar de la Covid i d'altres problemes que pugui haver-hi en el país, en el món, bueno, o en el món sí que en tocarem algun, però això és un altre tema. Però el que volem parlar és d'un mil peus, oi que sí, Xavi? Mil peus, exacte. Realment, mil peus. Realment mil peus, i us explicarem per què després, de l'Edward O. Wilson, en pau descansi, sí. I de la pel·lícula que ha fet furor aquest Nadal a Netflix, No mires arribar. Exacte, este és el menú del dia. Així que, si us agrada, ja sabeu el menú que hi ha. Exacte. I no calen postres. No cal. Postres, Sergi? Acabes de posar la broma en calçador. Jo anava a dir que no hi ha postres perquè són bombons, però és que tal com ho has dit, Xavi, ja no... No. M'has aixafat... El que m'has deixat a les mans llavors és un bombó de caca. O sigui, saps quan els gossos fan aquelles caquetes rodonetes? És això el que m'has deixat al final. No, sí, no paga la pena. Una mica... Tu creativius o en cap, una mica, no? Algo així, la veritat. I sí, la gent ja havia perdut les ganes de menjar que havia adquirit amb el nostre menú, però ara ho ha perdut amb les caques,
parlar d'un mil peus, que potser algú sí que li vindria de gust menjar-se'n, però la majoria no, doncs segurament també li traurà el... les ganes de menjar, vaja. Les ganes, no? Sí. Pues anem a la notícia de La Vanguardia, que nosaltres sempre donem referències de qualitat i no som un medi de segona cut. Nosaltres vos informem per a fer aquests capítols. Estem superinformats. Hiperinformats, diria jo. Parlant de hiper, la notícia diu, bueno, sembla que s'ha trobat un dels primers mil peus, o sea, el primer mil peus que realment té mil peus, dius, encuentran el primer mil pies que tiene más de mil patas. Nueva especie. T'ha costat molt, dir el titular del puto, de la puta notícia. Sí, és que just com que he tocat alguna cosa i se m'ha sortit la notícia just quan anava a dir-la. I he fet temps, com... no s'ha notat perquè improviso molt bé. Però just se m'ha saltat la notícia. Bueno, però sí, és veritat. S'ha trobat el primer mil peus que té més de mil peus. Em sap greu dir-vos que heu estat visquent en una mentida fins ara, perquè els mil peus no tenien mil peus, i els 100 peus tampoc en tenien 100. L'únic que se'ls deia així perquè el 1000 en tenia més que el 100, obvi. Heu estat vivint a la Matrix dels mil peus, fent una referència molt intel·ligent, a més. Bueno, no sé si intel·ligent, jo diria quasi cultura popular, però vale. Sí, exacte. Bueno. Hòstia, és curiós, eh? Que o sea, hem estat visquent una mentira, perquè o sea, estem donant un nom comú a una espècie que realment no complia els atributs. O sea, que així malament per científics que estaven detrás i que van ficar els noms, eh? O sea, ahir, malament. Bueno, però és com dir demòcrata a Vox o dir que... no em surt cap altra referència política que no em posin un compromís. Lo de Vox és com un comodín, no? Sí, sí, és que volia buscar una referència diferent, però no m'ha vingut. Però sí, és veritat, és curiós que fins ara no n'haguem trobat cap que tingui realment mil peus. L'altra opció és que ningú hagi volgut fer l'esforç i simplement ha sigut la persona becària de torn la que l'ha fet comptar fins a 1.306 peus que té el puto animal. Com perquè t'interrompeixin a la meitat. Com estem fent nosaltres, no? Que no parem interrompre'ns. Pues exacte. L'ànsia assassina. L'ànsia assassina que t'ha de venir a sobre quan algú et diu perdona, tens un moment, tu dius merda, m'he descomptat en el 1.200? Que ja veus que quedava que fan... poc. Que fan una pregunta més que ja te l'havien fet. Tipo, no, què vols de segon? Sopa o bistec, saps? O alguna cosa així. Que ja te l'havien preguntat. Bueno, sopa o bistec no són ser molts de segons. Se nota que sóc historià. No entenc la comparació que estàs fent ara. Vale, te l'explico. Clar, és que la broma en si és bastant dolenta, però la puc recuperar. Imagina que t'estan fent una pregunta que ja t'han fet, no? O sigui, t'han preguntat no sé quantes vegades què vols de segon. Van a trucar al restaurant i ja t'ho han preguntat, i ja ho has dit un munt de vegades, i ja ho estàs acabant de comptar els peus dels bitxos, te tornen a preguntar i te desconcentren. I és, a més, una pregunta estúpida, perquè ja te l'havien fet. Doncs pues en aquest tipus de situacions és quan segurament te desconcentren més. No en preguntes interessants, sinó en preguntes tontes. Ja, i calia rebentar tota la notícia per fer aquesta sobreexplicació d'una broma que a més no fa ni gràcia. Sóc jo, no? Per què no? No, cap problema. Bueno, intentant recuperar en un minut i mig la notícia... van trobar quatre exemplars que crec que ho havies mig avançat al principi. Tenien d'uns 10, no arribaven a 10 centímetres de llarg i no tenien ulls. És a dir, que segurament la persona que va comptar les potes va acabar com el bitxo, perquè es va deixar la vista. Sec. Sec. Vamos, correcte. Que... es va quedar sec. Però el que per mi em sembla més graciós és que, bueno, graciós entre cometes, el nom científic que li han donat és Eumilipis Persephone, que significa... la Persèfone, que realment té mil peus. Eumilipes, que realment té mil peus. Eu, és veritable. Eu. I eu. Què passa? Eu. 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 Exacte. I Persèfone, que no és una companyia telefònica, Xavi, abans que diguis alguna cosa. Vale? No és Persèfone. Ah! Em sap greu, te l'he rebentat, ja ho sé. Ah! Persèfone fa referència a la deessa grega de l'inframont. És a dir, té sentit que un animal que viu en una caverna tingui aquest nom. Ara, estic segur que no hi ha ningú, o sigui, no hi ha una deessa que li vulgui, li agradi que li posin un nom d'un insecte o, perdó, d'un mil peus, en aquest cas, en ella. És a dir, amb l'objectives que eren les deïtats gregues, si a tu et diuen, mira, t'hem posat el nom d'un mil peus, tu en el mortal de torn te'l carregues. Home, li faig una hòstia i... directament. Aquí li ve de gust que li diguin que li han posat nom a un bitxo subterrani que no té ulls. I, a més, amb la possibilitat de que hi hagi algun subnormal de torn que digui que el seu nom s'assembla a una companyia de telèfon. Clar.
M'estava insultant, però jo igual sí. Faré la broma, eh? O sea, tu no pots evitar... Tu per molt que m'hagués petat la broma a la cara, no ho evitar, no evitaràs, eh? Aquí faig hago un llamamiento, sí, voz de cosa importante. Pepefone, o sea, agafeu-lo logo, Persefone, Pepefone, sona molt igual, agafeu-lo bitxo i feu publicitat, feu marketing. I us estic donant la idea, o sea, financieu la burrada perquè us estic donant idees de marketing. O sea, de res, saps? De res. Ja està. Jo la broma l'anava a fer igual. Mira, si ens financia Pepe Font arrel d'això, em menjo 1.000 peus. Això seria brutal, eh? Busquem una espècie comestible, que tampoc és qüestió de que m'intoxiqui la palmi. No, amb un escolopendre o algo, no? Sí, és un 100 peus, un escolopendre, no és un 1.000 peus, no t'equivoquis. Ah. És que, clar, no, si ens fiquem no t'equivoquis. Si ningú té 1.000 peus, ningú té 1.000 peus. Sí, clar. O sigui, tot quin biòleg. Sembla una neuregon de torn. Oh, hòstia. Està sigut molt, molt baixa, eh? Patada baja ahí, eh? Sí, bueno, però és el que hi ha, Xavi, em sap greu. És el que hi ha, t'has d'aguantar. Fas bromes dolentes, jo te les he de tornar. Sí, però bueno, sí que és veritat que hem viscut una mentida i que realment els 100 peus no té... ni els 1.000 peus. Fins ara no tenien realment 100 peus ni 1.000 peus. De fet, el que tenia el rècord anterior eren 750 potes, només. Només. És que no arriben ni 900. En el cas de les femelles, només. Els mascles, no sé si no es van voler comptar o què coi va passar, però no els hi van comptar. No, les femelles serien 150. Ja no entrem. El que, segurament, ja si empalmes dos d'aquestes de 750... et surt un de 1.300, gairebé, una miqueta més. Però això és una mica quan empalmes persones i fas un 100 pies humà. No. Busqueu la referència i agraïu-me el que esteu veient. Això sí, va sota la vostra responsabilitat i amb molta discreció. Sí. Jo obriria navegador privado o algo així, en ventana privada, i entraria perquè, bueno... Entreu sobre la vostra responsabilitat, com ha dit Sergi, així que vos donem eines, però també ens avisem. O sigui que som, en el fons, som bona gent. Sí, més o menys. I passem d'una referència, si et sembla bé, Xavi, a cinematogràfica, a una altra que començarà també amb una referència cinematogràfica. Vale, doncs la referència que comentava, és la pel·lícula Ant-Man. Però bé, us recordo que no estem en la part de cultura, no parlaré de la pel·lícula Ant-Man, però sí que vull que us quedeu amb el nom de Ant-Man o com es coneixia aquesta persona, que si hi ha algú que ja el coneix ja lligarà caps, l'anomenaven el senyor de les formigues. I estem parlant d'Edward O. Wilson, que però va morir... Però quin dels dos? D'Edward o de Wilson? Uau, no me l'esperava aquesta. Hòstia, estem parlant dels dos a la vegada, perquè era com Dr. Jekyll i Mr. Hyde, eren dos personalitats a la vegada, era Edward O. Wilson, però O de, que hi ha un nom entremig que no sé quin és, vale? No he investigat tant, no he fet tan bé la meva feina. No t'estàs corrent, eh? Podria ser Òscar, podria ser Oriol, podria ser Ostafan Díaz, no en tinc ni idea. Està baixant el nivell. Això sembla Perdidos, Lost. O sea, si vols, encara ho milloro, encara ho milloro i parlem de E.O. Wilson. E.O. E.O. Wilson. Vale. Al principi. Sisplau, ara amb perdó, posem-nos una mica més serios per aquesta gran personalitat que ha marxat, que es va morir a finals de desembre, als 92 anys, i que ha sigut un dels biòlegs i naturalistes i conservacionistes més importants del segle XX i segle XXI. De fet, hi havia qui el considerava l'hereu de Darwin, el Darwin del segle XXI. Bueno, o sigui, és una persona molt important, inclús també en el camp de l'evolució, però sobretot en el camp de la sociobiologia, que va ser un dels seus principals camps d'estudi. I com que durant molts anys va treballar i va fer la seva tesi doctoral amb les formigues, se l'anomenava el senyor de les formigues. És a dir, era realment Ant-Man. No confongueu en la pel·lícula de Marvel, eh? No, clar. Era la referència cultural que hi posava, però vale, sí, exacte, no és el mateix, no es fa gran i petit aquest home, quan ara aquest ja no farà res. Ah, però... Jo, pues, acabo de perdre l'interès allà. Em sap greu.
Em sap greu. A punts biogràfics ràpids, va néixer a Alabama el 1929, va estudiar... Alabama. Va estudiar Biologia a la Universitat d'Alabama i es va doctorar en entomologia a Harvard el 1955. Entomologia és l'estudi dels insectes. Vale? Ah, pensava que era l'estudi dels vins, eh? Ai, seria eno. Estic confonant de persona. Enologia. Vale. Una broma molt molt dolenta. Però, sí. Te deixo. Continua. Perfecte. Gràcies. com estem? Llavors, això. Realment se li va dir al senyor de les formigues, a la doctorat en entomologia, perquè gran part de les seves investigacions es van centrar en les formigues. I, de fet, va viatjar per tot el món, va fer expedicions a totes les raconades del món, des d'Indonèsia, Sud-àfrica, Llatinoamèrica, per tot el món. Va descobrir centenars d'espècies de formigues noves, que no es coneixien, i va investigar molt profundament el comportament social de les formigues. I aquí va ser pioner en el camp de la sociobiologia, que és l'estudi de les bases científiques, bases biològiques del comportament. I tenir en compte... És interessant això, eh? És molt interessant perquè tenir en compte que les formigues són animals socials, va poder extrapolar moltes coses per entendre el comportament humà. Una d'elles és molt curiosa... Senzill, no? Però és que no és gens senzill. Aquest és el punt, que no és gens senzill. Té una comunicació química supercomplexa. Però una de les coses que va descobrir, o el que s'ha vist amb el temps, és que les formigues, quan estan malaltes, s'aïllen de la resta. Us sona d'algú? Us sona d'algú? Sí! Un aïllament, una quarantena, que no cal que us ho imposi cap estat, cap ningú, perquè si esteu malalts us quedeu a la puta casa. Vale, gràcies. Ai! Ah! És... Surprise! Ah, no vull parlar del tema, però... Surprise! Vale. Pues, això les formigues també ho fan. O sigui, potser a vegades ens donem compte que hi ha humans, hi ha persones que són menys intel·ligents que una formiga. Hòstia, si m'acaba de córrer una campanya de sanitat que digui, hòstia, les formigues, no? Que tenen un cervell, o sigui, que són artròpodes, que són animals que a priori no semblen intel·ligents, o sigui, no estem parlant d'un mamífer o d'una au, un mamífer més complex, d'un cetaci, no. Les formigues s'aïllen quan estan malaltes. Si un animal tan petit i que sembla que no és tan intel·ligent com tu, que ho sembla, ho sembla, s'aïlla, per què tu no? O sigui, això és una campanya... Avui estic donant idees de campanyes, eh? Estic donant idees de campanyes. Si ens escoltessin les persones adequades, potser funcionarien. Però, ai, malauradament, no ens escoltaria el Tato. Espera. Gobierno d'Espanya. D'Espanya. T'estic donant una... Però no hem dit que tu parlaràs de no mires arriba. Què fas mirant a dalt? És bona, eh? Bueno, seguim amb en Wilson, amb el doctor Wilson. Sí. També va desenvolupar la teoria de l'equilibri de les espècies, ¿vale? Que el va realitzar en estudiant petits illots que hi havia al Carib juntament amb Robert MacArthur, i van arribar a la conclusió que com més gran era una illa, més espècies podia albergar. Sembla bastant obvi, no? O sigui, com més gran és un lloc, més gent hi cap. És a dir, aviam, jo crec que és bastant lògic. Com més gran és un camp de futbol, més gent hi animant. Excepte si és el Camp Nou, que el volen fer més gran i cada cop hi va menys gent. Vale? O sigui, així... És l'excepció que confirma la regla, podríem dir. Clar. Però bueno, a part d'aquesta... És interessant, però sembla molt fàcil de saber, però, clar, la ciència funciona així, no? Tu... Pots tenir una idea, però has de demostrar i has de buscar la relació científica que hi ha entre aquests aspectes, no? Per tant, és interessant que a vegades hi ha coses que, no? Com a que semblen molt senzilles i dius, home, òbviament, si una illa és més gran, tindrà més espècies. Bueno, no sempre hauria de ser així i aquí està la ciència demostrant i el treball científic que hi ha darrere, no? Però, per tant, punt positiu per al treball científic. No, i això ho van acabar demostrant d'una manera molt curiosa perquè agafant això uns illots molt petits que hi havia en Manglars i hi havia a les zones del Carib, inclús el que arribaven a fer era haver trobat un illot que potser feia 4 metres quadrats, era petitó. Havien vist quants insectes, quants bitxos hi havia, partien l'illot per la meitat... Com un pis de Barcelona, no? Com un pis de Barcelona, correcte. I calculaven quants bitxos quedaven, perquè no baixaven a la meitat, com s'esperaria, sinó baixaven en funció d'una fórmula que van calcular i realment perdien espècies, aquests illots.
en base al que havien calculat. Aquí a Barcelona, simplement, la gent quedaria més enxugada i seria tot igual. No, així no funcionaria. No canviaria massa. Exacte. Però, bueno, tinc bastanta cosa encara per parlar. Si vols, ho deixem per un altre dia. No sé si serà el mes que ve o serà el mes endavant. I farem un honor, no em surt la paraula, però tornarem a parlar una menció honorífica d'Edward O. Wilson d'aquí un temps i acabarem de parlar més de la part més divulgativa i conservacionista d'aquesta gran persona que ens ha deixat, malauradament, aquest final de 2021. Pues a mi em sembla estupendo, perquè sí? A més una forma de donar-li espai a algú que realment s'ho mereix, no? Que va ser molt rellevant. Per tant, per mi, perfecte. Exacte. Perfecte. Doncs ara, si vols, aquí un moment, Xavi, no mirem cap al cel o cap al mar. Ja que hem parlat avui bastant de cine, i ara ve una mica la part, no?, en la que parlem una mica de cultura, o de acultura, no? O de incultura, o de incultura, subcultura. Subcultura. Mira, hi ha molts prefixes que se li poden ficar, eh? Volia parlar sí, de la película... Cap funciona realment. Ja. Volia parlar de la pel·lícula No mires arriba, que vaig mirar estos Nadals... Es pot veure a Netflix. No estic fent publicitat de Netflix, però si Netflix considera que el fet de parlar de la pel·lícula és algo positiu per a ells i tenen més visites, pues que consideren la promoció. Ja està. Vale. Això ha sigut molt segur. Abans que seguim, Xavi, quanta gent creus que es veurà aquesta pel·lícula després d'haver-ho dit nosaltres, que segurament ens veuran 20 persones? Tu creus que per 20 persones Netflix ens donarà alguna cosa? Si ens dona les gràcies, ja és un miracle. Bueno, pues anem a veure si ens fa un tuit. Diu, gràcies a Creativillo per bla, bla, bla. Sí, i el proper dia portem de convidats a Leo DiCaprio i a Jennifer Lawrence. Exacte. Jo si em deixem parlant de DiCaprio, a mi m'agafaria el rotllo groupie, eh? Que em quedaria així com a supernerviós, diria, ai, és DiCaprio. Bueno, a mi em passaria amb a Jennifer Lawrence. Jo soc molt fan de DiCaprio, eh? Sempre m'ha agradat molt les pel·lícules que fa. Mi. Vaig mirar la pel·lícula En no mires arriba, no? Tens discrepàncies? Sí, aviam, és bon actor, no, que és bon actor, però que em prefereixo d'altres, la veritat. Però sí, hi ha papers que m'agraden. Sí, no, una cosa no. Bueno, ara, com has donat esta opinió, ara mateix no et penses escoltar tota la secció i em dóna igual la teva opinió ja, o sigui, ja... Acabem el capítol i ja no agradem més, eh? T'ho dic així. M'és igual. Saps que monto jo el vídeo, amb el qual si puc seguir parlant i ho posaré sobre el que diguis tu. Ho saps, no? Que malo. Vale. Que sapigueu que dic que malo, jo diria una altra paraula més ofenent, però m'estic, per no dir tot. Bueno, jo t'he insultat tranquil·lament, però ja. Tu pots fer-ho. Bueno, proceda. Procedo. Gràcies. La pel·lícula No mires arriba, vale? I ho volia relacionar amb un tema de negacionisme. Ojo, cuidao. Si, òbviament, si parlem de la pel·lícula només arriba, no faré cap spoiler en si, però a vegades parlem d'alguna cosa que pot ser un mini-spoiler, alguna cosa que desenvolupa la trama. Tu l'has vist la pel·li, Sergi? Sí, l'he vist. Vale. Per tant, és un avís molt lògic i tal, però si esteu escoltant, barra veient això, no heu vist la pel·lícula de només arriba i no voleu saber res més, és tan fàcil com pausar el vídeo o Spotify, mirar la pel·lícula i tornar, ¿vale? És una visió... Sobretot, després tornar. Tornar, ¿vale? És un punt important. Exacte. Molt bé, ben aclarat. Per tant, anem al turron, que jo em vaig per les branques. És una pel·lícula molt interessant, ¿vale? Primer de tot, és una pel·lícula que utilitza molta comèdia, molta sàtira. Me l'esperava més dramàtica. I em va agradar que utilitzes un to molt, molt, molt irònic i molt sarcàstic per a parlar. És un puto drama. I parla molt de negacionisme, no? És un puto drama, però té molta comèdia. I això està molt ben fet. Què passa? Bueno, l'equip de Leonardo DiCaprio i Jennifer Lawrence descobreixen un meteorit que saben que arribarà a la Terra en 6 mesos, saben que arribarà a la Terra, saben que és gordo, que és gordo, Gordo de 10 quilòmetres. Exacte, o sea, que dius, 10 quilòmetres no estan. Sí, però que te hagi un bitxo d'estos tan, saps? O sea... És gordo. És gordo. Que les conseqüències són grans, ¿vale? I què passa?
Bueno, ells comencen a fer una mica de... Intenten parlar amb polítics, en la presidenta del govern i tal. Intenten que la gent escolti el que està passant i que busque solucions, no? I els escolta moltíssim. Però és que hi arriba un punt que per temes polítics que no vull destrapar... No. Bueno, se suposa que ja veus la pel·lícula, però tampoc no vull... Però i qui no l'ha vist? No, no diguis res més, si no. Bueno, ja. Però bueno, se suposa que hi ha gent que fa... Que ja fa campanya de negacionisme, ¿vale? Com si el meteorit fos fals, ¿vale? I això em recorda coses que estem visquent i que hem viscut, els que fem ciència, que això passa bastant. Per tant, el negacionisme està aquí. Què és negacionisme? Doncs pues vaig a buscar una definició que sigui bona, que sigui de qualité. Diu, rebuig a acceptar una veritat empíricament verificable. I això és molt interessant, ¿vale? Perquè és una veritat que es pot verificar de forma empírica, de forma científica. Quina és la diferència de negacionisme a simplement tindre opinió pròpia? Doncs una cosa és que tu em dius, mira, jo he fet un viatge tal i jo em comptes una evidència que és una cosa subjectiva, que jo me la puc creure o no, i l'altra cosa és que tu me mostres dades i fas un estudi científic i m'estàs mostrant algo, i això és molt diferent de simplement tindre opinió pròpia. O sigui, el que vull dir és que tu pots creure o no les coses que passen al món. Òbviament, has de tenir criteri propi. Però una cosa que està verificada científicament, pues, se suposa que és robusta, que la ciència canvia, no? Però és una cosa robusta. Està aquí clar, no? Sí, ser negacionista seria com dir que tu, Xavi, no portes barba. Exacte, exacte. Oh, que bona, m'encanta. Molt bona, molt bona. Anava a fer una altra reflexió, però crec que era millor la barba, perquè no et sentissis tan fresc. Vale, ja sé, però amb l'altra reflexió. Me la imagino. Així que... No et vull prendre el pèl. Ja. Gràcies, Sergi, per la teva consideració. Pues és que em sembla un exemple boníssim. Una cosa és que em digues que no et creies alguna cosa, good job, i una altra cosa és que em dius, jo no em crec que tingues barba. Hòstia, però t'estic mostrant, tio, si és que tinc pèls de la barba per aquí, si és que tinc un pelo aquí en la cara negro, no tinc la pell. O sea, és molt fàcilment demostrable empíricament. Això seria negacionisme, ¿vale? L'altra cosa és que jo te dic, mira, és que m'he encontrat un billet de 500 pavos en la calle, i tu dius, pues no m'ho crec. Perquè jo no estic mostrant res i jo te conto una història i te començo a explicar una història de com l'he trobat i què ha passat després i no t'ho creus. Pues això és opinió pròpia, però és diferent, ¿vale? Vull separar-ho. I clar, això és una cosa que jo crec que hi ha un problema de fons, que és que la gent no entén com funciona la ciència. Segur que t'ha passat que per ser biòleg a tu, Sergi, han pensat que ets un puto llibre de història natural i que saps de tot i saps quants anys viu un home això. A mi m'han vingut amb una anàlisi de sang. M'ho saps interpretar? I jo, que sigui biòleg no vol dir que sàpiga tot el que passa dins el cos. Jo soc un biòleg de bota d'animals a l'exterior. Jo el que es fa en un laboratori no tinc ni punyetera idea. Exacte, exacte. Exacte. Tal qual. Jo crec que la gent no entén com funciona la ciència ni la biologia. Això és un exemple molt clar. A mi m'han dit, a més m'ho ha dit un amic meu, bastant bon amic, que a veure si sabia coses d'astronomia, que jo suposo que estava relacionat, o sigui, cuidao, segurament m'ho diria mig en conya. Astrobiologia. Però... Astrobiologia, clar. Sí, perquè en Venus... Los venusianos... El tallarol de Venus, el tallarol... El capó reial... El picarol de Venus... Joder, tio... Hòstia, és un exemple. Després hi ha gent que pensa que la ciència no serveix per res i que no entén la rellevància de fer un estudi científic, d'investigar... I el divertit és que condueix un cotxe, utilitza un ordinador o utilitza ulleres. Clar. O segurament l'han operat. O s'ha pres un medicament. Exacte, exacte. Tot això ve de la investigació. Ve de seguir un procés científic que va canviant al llarg del temps, o sigui, va millorant, la ciència millora... Aquest és un punt important, que es pensa que la ciència és immutable com la religió, i com que la religió és una subnormalitat, la ciència no ho és. Llavors, el que té la ciència és que no és immutable, i que es vagi canviant no significa que el que se sabia fins al moment era erroni. A vegades sí, altres vegades no. Ara sabem, posant per cas que ja vam parlar l'últim dia, que la teoria de l'evolució de Darwin ha canviat i que ja no és exactament igual, i això no vol dir que Darwin estigués equivocat, va posar unes bases potentíssimes. Exacte. El que passa és que s'han anat afegint coses, s'han anat matisant d'altres, i sí, alguna cosa no era correcta i s'ha tret. És això. I amb les vacunes, ara està passant el mateix, amb el coronavirus està passant el mateix, com que ho van investigant, estan veient que ara potser funciona millor una cosa o una altra, però cada cop diuen que funciona en base al que se sap. L'altra cosa és com ho implementen polítics i polítiques de torn,
que aquí ja és per interessos. Exacte. I pel que els hi suda aquí, la polla o el pony. És així. Aquí, moltes vegades, és un tema polític. Com ha sigut en Trump, ha sigut, bueno, el tema de Trump i el canvi climàtic, que fas un dany irreparable perquè tota la inversió de temps, energia, esforços i diners que es fa per evitar el canvi climàtic, per exemple, tu pots fer en una declaració estúpida, pues pots fer molt de mal, no? I que molta gent comença a creure que ja no és cert i tots els esforços semblen una mica enormes, no? L'exemple del canvi climàtic és un altre exemple molt clar de negacionisme, l'exemple de l'evolució. Vaig trobar un també que era molt interessant. Bueno, l'evolució està clar, no? Hi ha gent que no vol admitir que venim... Gent que pensa que l'evolució implica que tu vens el ximpanzé, no? I, bueno, és gent subnormal, és gent subnormal que es creu la religió massa al peu de la lletra. Quan simplement és un llibre sí. mitològic i de fantasia que s'ha pujat a un pedestal que no li pertoca. Sí. Està. Això és un tema bastant polèmic, però nosaltres aquí fem ciència, senyors i senyores. Fem ciència. Parlem de lo que és empíricament contestable. Que la cosa millora, que hi ha rèpliques, que un estudi científic pot tenir diferents visions i que hi ha una revisió per altres equips científics que repliquen. Així funcionen les coses. I l'evolució canvia, o sigui, l'evolució ha canviat, però és una base potent, no? Així funciona tot. I el negacionisme fa molt de mal. I hi ha un exemple de negacionisme que em va fer molta gràcia. No, jo el desconeixia. El tema d'evolució i canvi climàtic són bastant obvis, però em va fer molta gràcia això. I era del virus de l'UVIH, el virus de la sida. És molt graciós, eh? El VIH és un tema broma. És molt graciós que hi hagi negacionistes. No, no. Si ara ric, que la gent no pensa que m'enric de la sida. O sea, no, no, estic sent molt, molt sarcàstic perquè són coses que a mi em toquen molt la pera, la veritat. I jo, quan vaig acabar de veure la pel·lícula No mires arriba, jo me'n vaig anar a dormir emprenyat. Me'n vaig anar a dormir de mala hòstia perquè em veia en la situació dels protagonistes. I veia on què cony estava passant i realment és una reflexió del món en el que estem actualment. I toca molt els ous, és super frustrant. Jo vaig acabar amb la llet i que tu comentis això m'està portant una miqueta aquesta mala llet, per això estic sent tan sarcàstic, aviso. Tranquil. Que ho soc també de base, sí, però ara vaig amb mala llet, que és diferent. Sí, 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 cert, és cert. Pues fixa't com és l'estupidesa humana. Com és l'estupidesa humana? Infinita. Que, és infinita, ho deia molt bé Darwin. No, era Einstein. Sí, ja sé. Això és el típic meme, no?, que diuen que explicava Einstein. Que no sé si ho va dir veritat, eh? És que no sé. Jo crec que sí que ho va dir, que només hi havia dues coses que considerava que eren infinites en l'univers i d'una estava... Que eren infinites, que era l'univers i l'estupidesa, i només de la primera en tenia dubtes. Ja. Bueno, jo a vegades tinc dubtes de si això és real o és un meme de Facebook, però... Crec que és real, eh? Però bueno. Vale, vale. I si no, sisplau, busqueu-ho i ens ho dieu a xarxes. Sí, ja exacte. Està. Interaccioneu, que fa gràcia. Exacte. No sigueu negant... No feu com en Xavi, que ara simplement ho està negant. Comproveu, porteu dades, demostreu de veritat. I així em doneu la raó. Això és molt meta, tio. És molt meta humor. Molt bona. Què passa amb el virus de la UVIH? Pues hi ha gent, hi ha un negacionisme al tema, hi havia gent que pensava que el SIDA no l'agafes per un virus, sinó que l'agafes, per exemple, si tens poca higiene o te drogues. O sigui, que no és que el virus te causi la malaltia, sinó que tu, per fet de tenir poca higiene o drogar-te, per exemple, pots pillar la sida, no? Ojo, cuidado, que això fa molt de mal. Fa molt de mal perquè és el que us deia. El negacionisme fa que la gent no pensi en les vacunes o no segueix el cas del... No segueix que, diguéssim, els exemples o les recomanacions que es fan des de sanitat i coses així, i realment és super perillós. O sigui, al final estem en un món bastant curiós, eh? Sí, estem en un món de merda. Sí, siguem sincers, que els que saben no se'ls hi fot puto cas, i els que simplement mouen passions són els que s'emporten el gat a l'aigua. I tot es mou així. Aquí la independència no ha sigut per fets, ha sigut per emocions. I ara m'estic fotent en un jardí i ho reconec, que m'ho suo completament. No m'esperava, no m'esperava. Vox ha sortit per emocions, Trump ha sortit per emocions, la sala al Capitol d'ara fa un any va ser per emocions, no per fets reals, provats. A la política, que la gent estigui ara emprenyada amb Messi perquè s'ha anat al PSG o el futbolista de torn ha fet no sé què. La gent es mou per passions. Que li posin fets al davant, per molt que siguin provats, si la gent, i més ara que està cabrejada, està frustrada, està fins als collons,
se li bufa. Sí, és molt fàcil. Ja se li embufava abans, però ara més. I sobretot si els hi provoca canvis en la seva pròpia vida, com és el cas de la pandèmia, plandèmia, segons alguns, o és el cas del canvi climàtic. Això ens comporta canvis. Hem de canviar la nostra manera de viure. Ara, que potser la majoria de la gent que no hi creu, que és negacionista, no hi serà per veure les conseqüències, és possible. És a dir, que si, en tot cas, que es posin en fila per agafar la pandèmia, palmar-la, i llavors fem selecció natural, i els que queden ja només és gent que sap com aniran les coses i estarà conscienciada. Però bueno, jo crec que amb aquesta declaració de mort, jo crec que potser podem acabar i acabarem a la presó, almenys jo. Sí, anava a dir alguna cosa per a treure una mica este sentiment i esta mala bilis, i així ja tanquem una mica d'humor també, tornem una mica a la burrada, que hi havia gent que era negativa. Burrades no n'han faltat, avui. Com? Burrades no n'han faltat, avui. No, avui no. Avui és la burrada, és excel·lent. Avui és la burrada. O sigui, avui, si ho heu escoltat fins al final, o sigui, xapó, gràcies. Gràcies i gràcies, perquè avui estàs sent molt bèstia. La última cosa, que igual t'he donat tu per a dir alguna altra burrada, oh, cuidao, és que hi havia negacionisme també als volcans, també, en tot el tema del volcà. Sí, esclatant. És veritat. Per tant... Que era Pedro Sánchez agafant una tuberia i canviant, perquè sortia la lava pel volcà de la Palma. Sí. El Mario Bros de... El Perro Sánchez. No? Sí. El Perro... És veritat, hi ha gent que li diu així. Ja sé. Treus bilis a tot, eh? O sigui, jo pensava que acabaríem una mica en quatre riures i ja està, i tu, pam, acabes de fotre una altra punyalada. Però ja sigui rient, que consti. No. O sigui, a mi fa gràcia, també. Bueno, jo crec que per no allargar-ho, podem deixar-ho aquí i deixar així amb la mala llet en alt. Exacte. Sí, et sembla bé. Sí, per favor, parem ja, stop, ja. Si ens voleu seguir, pues podeu fer-ho. No sempre prometem aquest nivell de burrades, generalment és menys, no. Però si ens voleu seguir, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Spotify, sobretot Spotify, així ens podeu escoltar. Sí, i a YouTube ens podeu veure, però també ens faria gràcia tenir més gent a Spotify, llavors, sisplau, seguim-nos sí, a Spotify a més, i marqueu la campaneta. Per dir que exacte. Us avisin cada cop que pengem alguna cosa nou, que és un cop al mes, finals de mes, habitualment. Menys de mes. Exacte. I ja està. I ja està. M'anarem en este missatge, ja. Acabarem a Twitch al final, eh? Sí, i fent directes de veritat. Ja, tira. Bueno, qui sap. Esperem bueno, que no. Has tingut un plaer, Sergi. Jo crec que ha sigut un capítol bastant intens. M'ho he passat sí. Molt bé, però... Jo anava a dir que ha sigut un plaer estar amb tu, però no sé si tu realment l'has tingut avui amb el meu humor. Oh, sí, claro. Ha sigut molt guai. Se m'ha passat molt ràpid, sí. Sí, juhu. Però bueno, dit això, això, el que dèiem abans, seguiu-nos. Moltes gràcies per haver-nos escoltat, per estar aquí amb nosaltres un dia més. Xavi, gràcies per aguantar-me, sobretot avui. I ens veiem a la propera. Molt bé. Adéu, Sergi. Una abraçada. Adéu, Xavi. Adéu.